En aquesta sessió el que farem avui serà verificar o veure el muntatge en laboratori, el muntatge amb components reals, bàsicament amb els que disposem en el laboratori de mecànica de fluids. El que veurem serà verificar el funcionament real d'aquest esquema unifilar que tenim aquí. Val? Recordem que tindrem el grup motobomba, la vàlvula control direccional, un actuador amb doble tija, vàlvula de seqüència, vàlvula reguladora de cabal compensada en pressió de dues vies per actuar sobre un actuador rotatiu que seria un motor hidràulic. D'acord? Vist l'esquema unifilar, procedim a veure els components físics o els components reals que tenim al laboratori per fer el muntatge o per verificar el funcionament del muntatge hidràulic seguint aquest esquema unifilar. Vist els components, ara disposem a posar en pràctica o a posar en funcionament el que seria aquest circuit. Fem un breu recordatori. Tenim en aquest cas un cilindre, un cilindre en aquest cas de doble efecte i doble tija, doble vàstago, com seria en castellà, un motor hidràulic, una vàlvula reguladora caudal, compensada en pressió unidireccional, una vàlvula de seqüència i la vàlvula de control direccional, 4 vies, 3 posicions, accionada manualment. Com funciona aquest circuit? Com hem comentat, intervé una vàlvula de seqüència, que el que farà és que aquest cilindre, quan tindrem que en el moment de... O sigui, tenim aquest era el moment de retorn, però en el moment de sortida del cilindre, quan arribi al final, el que s'ha de és que la càmera que està fent la pressió, que està fent la força, pugi la pressió de tal manera que faci saltar la vàlvula de seqüència. Quan salti la vàlvula de seqüència, el que farem serà actuar sobre el motor hidràulic. I sobre el motor hidràulic entrarà un cabal, transformem aquest cabal en un parell i unes revolucions, i el que farem serà el cabal transformem en revolucions i en funció de les forces externes que tinguem tindrem un parell o un altre. I les revolucions les regularem a través d'aquesta vàlvula reguladora caudal compensada en pressió de dues vies. Anem a provar-ho, anem a posar-ho en funcionament. Un moviment de sortida, arriba al final i efectivament el motor hidràulic gira. Regulant sobre la vàlvula caudal, les revolucions de la bomba variaran. Les revolucions del motor, augmentem revolucions, baixem revolucions, regulant la vàlvula caudal. Ara tenim unes revolucions molt baixes, tornem a augmentar-les.
i tot a través. Si ara escanyem, regularem el caudal, regularem revolucions del motor. D'acord? La gran avantatge d'un motor hidràulic és que podem tenir revolucions elevades, però sobretot, el gran avantatge és que tindrem revolucions relativament baixes amb un parell, podent donar un parell elevat. I la vàlvula de seqüència la tindrem aquí. A la tornada, tornarà al cilindre. D'acord? Aquest circuit seria un circuit típic, de seqüencial, en el que el segon circuit, que en aquest cas seria el circuit de la vàlvula del circuit del motor hidràulic, estaria actuat. O sigui, tindríem dos circuits, d'acord? El circuit de l'actuador i el circuit del motor hidràulic. El circuit del motor hidràulic vindria accionat a partir del que seria la vàlvula de seqüència. Aquesta vàlvula de seqüència, perquè funcioni bé el moment de tornat, està bypassat, com haureu vist en el circuit, en el disseny del circuit, per una vàlvula antiretorn, que no l'hem comentada. Aquest circuit, fixeu-vos, fem la sortida, torna, revoluciona. Una modificació que li podem fer en aquest circuit, i que us deixo com a exercici, seria que, com us fixeu, el cilindre surt, el motor gira en un sentit, però a tornada el motor no gira. Ens interessaria, per exemple, pel que fos, per l'aplicació que necessitéssim, ens interessaria que en el moment de tornada tornéssim a tenir una seqüència, és a dir, quan tornem a la posició gira o fem-ho al revés. L'exercici m'interessa fer els moviments al revés. En el moment de tornada ens interessaria modificar el circuit de tal manera que primer giri el motor, però en sentit contrari al que girava, i una vegada hagi girat, acabo de dir una bestiesa, no podrem, fem-ho al revés. Us proposo el següent exercici. Com hem comentat, el cilindre surt i després entra. El que voldríem és que us proposo com a exercici dissenyar o modificar el circuit de tal manera que, així com al moment de sortida primer surt el cilindre i llavors gira el motor, en el torn-retorn torni el cilindre i quan hagi tornat el cilindre torni a girar el motor, però aquesta vegada en sentit contrari. Aquest seria l'exercici que us plantejo de cara a aquesta pràctica. Gràcies i per la següent sessió.